Benvinguts a la Fundació Sunyol. Enguany és el 20è aniversari de la Fundació Sunyol. Fa 20 anys que Josep Sunyol va constituir, va crear la Fundació Sunyol, va ser el juliol del 2002 i enguany celebrem 20 anys. Aquesta és una activitat més d'una relativa normalitat que hem tornat a aconseguir després d'aquests 2 anys d'aturada per la pandèmia, en ocasió d'aquesta exposició Memòries creuades, les col·leccions com a territori de creació, que és una col·laboració entre la Fundació Sunyol, el Museo de Arte Abstracto de Cuenca i la Fundació Juan March. En aquesta exposició contraposem, hi ha un diàleg entre dues figures cabdals en el seu moment del panorama artístic, que van ser Fernando Zóbel i Josep Sunyol, en territoris diferents, en panorames diferents i que van crear una escena artística que ha deixat un llegat important, un dels quals, per exemple, és aquesta fundació i l'altre és el Museu d'Art Abstracte de Cuenca. Aquest diàleg es complementa amb un altre diàleg entre col·leccions, entre les col·leccions de Cuenca i Barcelona, i en la que ens han acompanyat 7 artistes actuals que estan fent aquests diàlegs que veieu en aquesta sala de la Fundació, entre obres d'artistes que estan presents a Cuenca i que estan també presents a la col·lecció Sunyol Soler. També són dues figures cabdals que avui ens acompanyen en aquesta activitat, que ens fa molta il·lusió i és un orgull i un privilegi que estiguin amb nosaltres. Una figura cabdal. Dues figures cabdals. Per una banda, la Glòria Picazo, que és la comissària de l'exposició, és qui ens ha acompanyat en aquest viatge d'anada i de tornada a Cuenca. Gran coneixedora, a més, de la col·lecció Sunyol Soler quan es va configurar i quan va créixer i quan es va desenvolupar. I, per altra banda, en Daniel Giral Miracle, que poca presentació cal, historiador, crític, comissari, vinculat també en alguna activitat anterior a la Fundació. Recordo una activitat al 2017 durant l'exposició de Fernando Vijande amb el gran José Luis Aleixanco, que va ser un diàleg entre vostè i el José Luis, i el José. Molt emocionant. Molt emocionant i que serveix això per fer un petit homenatge també a l'Aleixanco. I en nom de l'equip de gestió, l'equip tècnic de la Fundació Sunyol, en nom del patronat, agrair un cop més a la Glòria aquest acompanyament i, per descomptat, al Daniel que ens acompanyi en aquesta activitat. Tant heu aportat i jo crec que avui en aquesta activitat tant aportareu en aquest diàleg entre vosaltres dos. Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies abans que res per haver vingut i sobretot moltes gràcies, Daniel, per haver acceptat compartir aquesta estona. Jo estic emocionat perquè veig cares conegudes que espero participin en les teves preguntes i la nostra conversa, perquè veig cares que en saben molt. Jo el que sí que, quan vaig preparar l'exposició, tenia molt interès en que totes les activitats que es plantegessin tinguessin un pes molt específic i que formessin part de tot el projecte. Aleshores, estava clar que la vinculació amb els artistes més joves tindria la seva presència, ja fossin amb cursos, ja fossin amb excursions, ja fossin amb anades a l'Institut Botànic, com ja hem fet, però també hi havia un aspecte, quan vaig començar a treballar el projecte, que és que volia que em sortís la meva vena d'historiadora de l'art i d'intentar aprofundir... Historiadora testimonial, no recercadora històrica. No, clar, testimonial, però alhora sí que em trobava que el que havia passat als anys 60 a casa nostra, tant a Catalunya com a Espanya, doncs per mi era una gran nebulosa. Jo vaig arribar més tard, vull dir, he llegit, sé el que evidentment ha passat, però pensava que un projecte com aquest havia de tenir també aquest aspecte important de revisió una mica de la història de l'art recent. I amb això, un dia vaig trucar al Daniel parlant amb ell i, clar, de seguida em va començar a donar tota mena de pistes, entre elles que havia anat amb uns 600 amb el seu pare. Això volia explicar jo, conyo, ara. Però és que després pensant-ho jo, quan estava estudiant a la universitat, vaig fer anar el meu pare també una Setmana Santa
a Cuenca La Setmana Santa a Cuenca és important, Sí, important. A veure el Museu d'Art Abstracte, perquè en aquell moment, vull dir, era una punta de llança del que estava passant a Espanya. Abans del boom dels museus d'art contemporani a Espanya. Clar, molt abans, molt abans. Vull dir, el MAC va arribar al 93, no? O sigui que... No sé si és contemporani o retro. O sigui que per això tenia moltes... Bueno, quan em va dir això, que havia anat i els vincles que tenia amb Cuenca, vaig pensar que era imprescindible portar-lo i que tenir un testimoni de primera mà del que després aquí hem treballat a partir de les fotografies, a partir d'haver llegit, a partir de saber com són les col·leccions dels dos museus, però el testimoni del que realment passava a Cuenca, com Zóbel era d'alguna manera l'impulsor i el que feia que tota una generació d'artistes es concentressin en allà, discutissin i arribessin a fer un museu, doncs això em semblava que era importantíssim. I després hi havia un altre aspecte que també m'agradaria que expliquessis, que què passava aquí també, perquè aquí també hi va haver un moment que si a Madrid hi havia el Centro de Cálculo, aquí es començaven a fer algunes iniciatives en què tu estaves molt, molt vinculat, i que penso que això que en parlem. Donar-te les gràcies, vull dir... No cal. Jo, privilegi és meu. Parlant amb la Teresa Blanc, que ens vam trobar pel carrer, dèiem que el que ens havies ajudat a tota una generació... Això no toca, deia. Sí que toca, sí, perquè jo vaig aprendre a escriure batik, i ella també. O sigui que sí que és important, sí. I encara ho podem explicar, sí, home. Sí, clar, i tant, i tant. Però res, deixo la paraula i que comences a explicar com vas agafar els 600 amb el teu pare. Deixa'm fer un pròleg. Sí, i tant, i tant. És a dir, com coneixo el Zóbel i com coneixo el senyor Sunyol. Tot això ho dec d'haver tingut un pare, a part de simpàtic, que feia un treball que enviava a través d'aquelles plaquetes al món i va crear amics. Jo anava a casa del senyor Sunyol als Nadals per decidir la Nadala que feia. Feia un encàrrec, una imatge, i sempre imprimia filògraf, la impremta del pare. Però també una plaqueta que envia l'any del centenari del Góngora, no sé què, una plaqueta d'aquelles en poema, les gràfiques i uns papers, etcètera, que enganxa el Zóbel. Però per pura casualitat. És a dir, jo li dic al meu pare, per què no ho enviem al Zóbel, ara que està de nom, que ha creat el museu, i el Zóbel l'enganxa i ens convida a anar-hi. I no va ser exactament l'any de la inauguració, és el 66. L'any de la inauguració és el 66. Sí. Aleshores, el públic està més ben informat que jo, m'han dit que sí. Sí, és el 66. Aleshores, doncs fem el viatge, realment anàvem 600. El 66 per les carreteres d'Espanya tenia conya, Sobretot uns 600 que demanava aigua i havíem de parar a cada poble i anar-li posant aigua. Però vam arribar i vam tornar. Però aquella plaqueta, i quan el pare, el Zóbel la coneix el pare, aleshores jo haig de dir avui que sóc aquí perquè el meu pare em va introduir, el meu pare va ser amic del Zóbel, el meu pare va ser client, no puc dir amic, perquè l'amic vaig ser jo, del senyor Sunyol. Converses amb el senyor Sunyol sobre la seva col·lecció, converses sobre l'arquitectura del CERT, etc. I una amiga meva, que avui no ha vingut, vol preguntar a la Fundació si hi ha algun vídeo de l'acte Miralda de la inauguració de l'arquitectura, perquè ella va ser la secretària del senyor Sunyol. El teniu? Mira, sí que hi és, sí que... Hosti, no t'havia vist. Doncs tu i tu us heu de posar en contacte, Exacte. Bé, dit això, cal dir també que tots dos eren, perdoneu la paraula, no la dic despectivament, però dos exquisitos. Exquisitos amb el treball, amb l'ordre, amb el muntatge, amb els tallers, les fotos que tu has fet.
És a dir, un sentit de l'environament espaial que vivien selecte, el prim mirat. I gent que sintonitzava amb la intel·ligència i el bon gust. Ara què vols que t'expliqui? Això com va ser l'arribada i la descoberta del museu, no? Quina impressió et va fer? Jo era crític d'art al Destino, estava molt atent a les novetats, i hi ha una cosa que crec que és oportuna dir, que tu no has tingut cap repelús de dir això és Espanya, sinó que és l'encreuament de dos inquietuds d'aquell moment, dos sensibilitats que tenien la mateixa línia, en un moment que l'art contemporani, i particularment l'abstracte, era vilipendiat per la societat espanyola i catalana. I els abstractes, per exemple, aquí la cúpula del Coliseum, això que està a Vilanova, però que el Cirici va promoure, exacte, el Cirici i alguns altres, i en Migent. Ara no em venen els noms, si em venen te'ls diré. És a dir, que no s'entenia l'abstracte, era profundament criticat, i articles de premsa reaccionària que, evidentment, vilipendien, com si fos una manca d'intel·ligència, l'art abstracte. Per tant, crear un museu abstracto de l'art espanyol en aquell moment era un repte, era un desafiament al pensament de la societat. I donar suport, perquè el Zóbel venia d'una família filipina molt benestant, donar suport a una inquietud, uns moviments que naixien en aquell moment. Evidentment, van haver-hi altres museus, per exemple, el de Vilafamés, però no tenien... A Castelló. A Castelló. Però hi anàvem, fèiem un simposi, jo vaig portar el Gelo d'Orfles i vam portar, vull dir que em vaig portar, però no hi havia darrere una Fundació Marc o una Fundació Sunyol, etc. I eren més endebles, perquè eren donaciones. I a Cuenca, donaciones, nada. Cuenca comprava el preu que ell considerava i podia fer-ho. I per tant, per això hi ha els grans, els noms que anirem dient, els noms que sabeu. I va fer moltes coses. Va triar els més bons, amb un gran olfacte. Va triar el lloc, perquè les cases calcades de la Hoz, amb les fotos del Blasi, amb les fotos del Català Roca, donen la dimensió del misteri d'aquelles cases penjades a la roca, etc. I clar, hi ha el Torner, que és més exquisit encara que el Zóbel, i entre els dos, evidentment, van decorant o dissenyant l'espai museal amb un bon gust a l'Espanya que era encara rococó. I a Cuenca, que era un lloc de pobresa, com les cases colgades, les fotos dels catàlegs ja l'Espanya del Saura, de les pel·lícules del Saura, i ni Madrid ni Barcelona. Cuenca, que no tenia res a veure teòricament, excepte que gent com el Saura i altres hi vivien i van seduir i convèncer, però sobretot el Torner, que era enginyer de boscos i d'això, agrícola, ara no sé. Exactament. Però, evidentment, era artista. Clar, jo també pensava, i a sobre un alcalde que en aquell moment... No tenia ni jota d'idea. Que no deuria entendre res de res, no? I que va tenir l'habilitat de seguir. Clar, segurament, ja, clar, l'època que era, quan van començar a pactar eren començaments dels 60. Però el Zóbel a Cuenca era bienvenido Mr. Marshall. Ja. O sigui que entenien que aportava alguna de valor, però no era tonto, no. No, perquè m'imagino que algunes primeres cases les deurien cedir l'Ajuntament, o sigui que això va anar creixent, però vull dir... I també va aconseguir això, la cessió, no va ser una compra
o l'ampliació ja devia ser una altra cosa, però un alcalde franquista. Però Cuenca, com Eivissa, era una mica fora de l'òrbita del rigor del règim. Jo me'n recordo que quan el 71 van fer el Congrés Internacional de Disseny a Eivissa, el de l'Instant City dels inflables, ho van fer a Eivissa i l'ICSID internacional, en una assemblea a Londres, va acceptar Eivissa perquè van entendre que no era Espanya. A més, no hi havia una aplicació del Codi Civil amb el mateix rigor que allà, hi havia més herba, hi havia més joves, hi havia més... Bueno, no era la vida espanyola del règim, sinó que era una illa de llibertat, no? I van arribar a preguntar-nos si allò era Espanya, no? I un simpàtic company va dir que no, que era Catalònia, i no van entendre res. Ara potser tampoc. No, ara ens fotrien una multa. Escolta, i pots explicar-nos també la importància que el Zobel... Ara a Eivissa hi ha el Zuix, que és un autèntic pioner de la casa i del museu. Sí. Perdó. Sí, no, que això a l'exposició de la Pedrera es veu molt clar també, però a mi també ja me n'havien parlat d'aquesta importància que el Zobel va dedicar a tot el que era l'edició i l'obra gràfica, no? I com artistes més joves també després es van incorporar, no? M'explicava el Mitsuo Miura, per exemple, que ell ja havia treballat molt amb totes les edicions del Zobel, no? Aquí ve el verdader matrimoni entre el Museu de Zobel, entre el Museu de Cuenca i Filograf. Perquè el meu pare tenia com a ajudant de l'estudi els dos Blasi. I els vam explicar, conyo, Cuenca, quina emoció. I, bueno, els tios van agafar el cotxe i se'n van anar allà. I primer van fer els primers encàrrecs de Filograf, que podeu veure en aquest catàleg, les entrades, els cartells, les petites edicions. Això ho explica el Juan Manuel Bonet molt bé, perquè era de la biblioteca el secretari, em sembla. Perquè no solament el Teixidor i l'Iturralde eren els joves. Hi havia Juan Bonet i la seva tribu d'aquella època. Per tant, el Zobel tenia olfacte, no? I llavors van fer el primer catàleg, es va imprimir a Filograf, els cartells, i me'n recordo jo, anava a ensenyar les proves a Madrid, que anar a Madrid no era tan fàcil com ara, i vaig agafar un taxi, a Totxa, i li dic, per favor, em podria portar al carrer Fortuny, número tal? I el taxi em diu, què? I fins que no vaig dir Fortuny, no la vaig encertar, que era la casa on vivia el Zobel, una casa també digna de museu. I em va donar una conferència, jo crec que de quasi 3 hores, passejant per la casa, etc., sobre cal·ligrafia oriental, que és el que havia estudiat a Oxford, no? I una mica l'origen de la seva pintura és una cosa cal·ligràfica, de rastres, i m'explicava com ho feia. Això m'ho va explicar un altre dia, Liu, però és igual. A la documenta de Kassel, no sé quina, no ens vam trobar la parella Zobel-Torner, no ens vam trobar a l'orangerie de la documenta, sinó ens vam trobar dalt de la muntanya al Kunstmuseum de l'Allgemein, d'aquella, i els Zobel, tots dos. I vam tenir un viatge davant de les pintures del Rembrandt, una conversa magistral, els dos, el Torner també, i em fa molta gràcia, perquè vam anar a la documenta, però ens vam trobar en el museu més clàssic que hi havia a la ciutat de Kassel. Wie heißt dieses Museum in Kassel? Ist ein Kunstmuseum oder ist historisches Kunstmuseum? ¿Cómo se llama el museo antiguo de Kassel? El que está arriba.
En clàssic, bueno, és igual, no té cap importància. Sí. L'important és que no va ser a la documenta, sinó veient, va ser davant de pintures sí. clàssiques. Sí. I además con un olfato i una capacitat d'explicar-se acollonant. Sí. No, i el que et deia també, no? Aquesta voluntat també de que allà hi hagués un tòrcul, de que tots els artistes propers poguessin... No? Que també és un reflex del moment, que potser ara l'obra gràfica no té la mateixa dimensió que tenia en aquell moment, no? Només fèiem articles reivindicant l'obra gràfica. I hi havia una declaració universal dels gravadors, no sé si és de Zagreb, una cosa així, que era una mena de decàlogo, que el font, que després va anar al fort. Ah, sí, el gravador. Exacte, que després va anar a Cadaqués, el fort ho tenia a l'entrada de la casa, una declaració que deia això, que és obra original, signada, numerada, prova d'autor, etc. I havíem d'explicar això, perquè l'obra gràfica la gent l'entenia com un paper imprès. I una cosa és la rotativa, que és una màquina que non-stop va produint, i l'altra és el tòrcul, tintatge per tintatge, prova per prova, presència de l'artista, amb ajudant si cal, i això s'ignorava, es menys tenia i, evidentment, no es pagava. Però obres com va fer, feines com va fer el Miró amb el gravat, aquells tallers que va fer a Caps d'Estiu, i la feina del Zobel. Jo vaig comprar al museu, a la biblioteca, tota l'obra gràfica que tenia. Això que he regalat a la Tecla Sala, que és el museu de l'Hospitalet, era tota la meva col·lecció de gravat. La de cartells l'he regalat al Menac. I el Mitterrand està contentíssim. Clar. Perquè, esclar, fent regals. Tothom li van fent regals. Perquè les galeries dels 60 feien cartells. I només que anaves a visitar la Gaspar, el René, Adrià, donaven el cartell. I jo començava demanant el cartell i després visitava l'exposició, no? Al revés. I llavors hi ha cartells del Zuix, cartells de... No, i del cartell després també se'n feia un tiratge a part de litografies, no?, que numerades. La Gaspar també tenien una impremta... I la polígrafa també ho feia, no? I la polígrafa, diguem-ne, és l'escola, la càtedra de la gràfica. És la gran producció de gravat, que encara cada setmana rebem una novetat internacional, aquestes noies ho fan molt bé, la Patrícia i la seva germana, i en aquests moments mantenir la Prats, i a la pel·lícula tu ho expliques, molt maca, sentada en un sofà, és un mèrit gran, i fer-ho com ho estan fent amb aquesta òptica contemporània i aquesta qualitat de producció gràfica homologable, diguem-ne. I els Muga també anaven a les fires de Basel venent gràfica. Venent gràfica només, abans que amb la galeria. Primer va ser la gràfica i després la galeria. El públic en general no crec que sàpiga distingir un imprès del Miró o un gravat de debò. Però en el món de l'art la gràfica s'ha vindicat, l'estampació. Però també és curiós com ara hi ha tan poca producció, no?, en aquest sentit. Bueno, hi ha aquests petits tallers, com es diu aquest taller que hi ha al Barri Vell? Tinta invisible. Ah, exacte. Jo admiro aquests tios. Sí. Sobreviure en aquests temps fent gràfica pura i autèntica, i t'envien novetats i fan acció, etc. Per tant, i encara més quan la digitalització... Amb l'últim viatge que vaig fer als Estats Units, a la Universitat de Florida, em van portar a l'escola, al taller d'estampació. I hi havia totes les serigrafies, aiguaforts, puntes seques, etc.
les planimetries i les calcografies, no? Però també hi havia lo digital, i em vaig quedar turulato, perquè hi havia edicions digitals i tenien raó. I clar, tot ha d'anar avançant, clar, sí. Toca fer avui. Sí. I per tant, doncs, és una altra dimensió del gravat, però també és l'altra dimensió de l'art contemporani que no sabem on es portarà, no? Però entrant aquí m'he quedat molt sobtat, perquè la moto del Sunyol matxacada pel Cèsar, hosti... A la manera de Cèsar. Ja pensava que era Cèsar. No, a la manera de... Ara ja val menys, ja val menys. Però això era... Bé, quan el Josep Sunyol li sortia la vena artística i llavors ens feia... Val. Sí. Però ho compro per la meitat. Clar, tornant a això de la gràfica, potser també en aquell moment hi havia aquesta idea de que podies tenir una obra d'un artista reconegut, molt ben feta, i en canvi a uns preus molt més baixos. Això és el que defensàvem, la democratització de l'art. Clar, sí. I era veritat. Passa que hi ha gravats que han arribat del Warhol. Bueno, sí, clar, això és un altre tema, perquè llavors arriba al mercat i llavors ja canviem les normes de partida. I són serigrafies. Sí, són serigrafies. I per tant, si hi ha la Marilyn o no hi ha la Marilyn, es paga d'una manera, es paga d'una altra. D'una altra, sí, és veritat. Però bueno, com avui no hem de parlar del món de l'art, vaig tranquil, perquè no l'entenc. El d'avui. El d'avui. T'explicaré el Pep Vidal després. Compreu coses encara a la Fundació? Em sembla que no. Encara no. Que no. Sí. Escolta, i tu tens records de la biblioteca? Que la portava el Bonet. Que la portava el Bonet? Eren una colla d'exquisitos. I compraven les poques coses de bibliòfil que feia la Juana Mordó, o de gravat, però era una biblioteca, puc dir, semblant a aquesta. Molt documentada sobre el que passava en el moment present. I molts catàlegs, més de la Juana Mordó que de la línia Juana Mordó, que era la colla, que d'aquí. Aquí podia haver-hi una mica de tàpies, però molt ben ordenada. Podies demanar qualsevol cosa de contemporani i tenia una finestra oberta els que treballen amb el centre de càlcul. L'Ensins, allò de qui és? De la Helena Sins. Exacte. Doncs d'aquesta gent que no coneixia ningú i que jo vaig invitar a la Galeria As, quan vaig ser director, Antes de l'Arte, del Vicente Aguilera Cerny, i hi havia tots aquests que van treballar en el centre de càlcul. Tu vas arribar a anar-hi a veure el centre? No, exposava la producció. I vaig fer simposis aquí. Perquè després vas muntar alguna activitat aquí a partir dels artistes del centre de càlcul. Va venir el Vicente Aguilera Cerny, que va fer el text que tu em vas demanar una vegada, i allà vaig explicar tot. I ara, com ho he passat tot, com ja m'he despullat a l'Arxiu Nacional de Catalunya, em trobo que... Que ara et demana alguna cosa i no pots anar a l'estanteria. I és terrible, perquè sé que era baixant les escales, a la tercera casella, el llom groc. Això me'n recordo. Però ara soc el rei desnudo. O sigui que... Però ara a través d'internet igual ho trobes tot penjat, mira. Però no pots tocar. No. He observat que internet té molta documentació del segle XXI, però al segle XX encara no hi havia aquesta obsessió o aquesta naturalitat de penjar. Llavors em falten dades dels 60, dels 70. O sigui, sí que he trobat a internet unes explicacions sobre Cuenca, totes bastant fiables i tret de les cites d'aquests catàlegs. Però això és fet molt modernament. Per tant, per exemple, Barcelona, París, Nova York, que l'exposició que vam fer al Palau Robert, doncs quasi no hi ha res. I
havia Muntades, el Miralda... Sí, bueno, hi ha el catàleg, que és un catàleg de referències. La noia aquesta que està ara a la Vilagrassa. L'Eugènia Balcells. El Balcells, etc. Bueno, tots estaven. I en canvi a internet, zero. Per tant... Home, i a més és una exposició que, bueno, ara ens apartem una mica, però vull dir, és una exposició que va ser el retorn de recuperar els de París, els de París i de Nova York, no? Que ja eren una generació... Va ser molt... Però t'haig d'explicar que quan vaig anar a París, o quan vaig anar al bar del Miralda, desaparegut, a l'Internacional, ple de gangsters, doncs a negociar, el Muntades, que estava a l'altre cantó dels Estats Units, desconfiaven de mi perquè jo venia del govern de la Generalitat, que era de dretes, i ells no volien exposar. I, hosti, els dic, tio, jo de dretes no m'hi sento, i tampoc soc de Convergència, i jo soc un crític d'art, i vosaltres sou, per mi, el que m'ha ensenyat els ciris, per tant, escolta, total, que amb una conversa telefònica, Miralda, Muntades, Nova York, Califòrnia, es va decidir que sí. Veus? Sí. Però llavors es posar el Pierre Herstany, es van posar tots aquests crítics per explicar, no? Per tant, és l'inici d'una etapa. Sí, i tant. Bueno, però hi va quedar un bonic catàleg i ja està. I fa història, no? Què és el que queda de les exposicions? Si no, ben, Escolta, i tornant a aquestes relacions entre Madrid, Barcelona, del Centre de Càlculo cap aquí, què s'organitzaven? Conferències o exposicions? Sí, hi havia molt discurs. Discurs sobre l'art i ciència, tecnologia, o com anava això? Sí, eren molt moderns, tan moderns com que el Iturralde se'n va anar a l'MIT a estudiar física, òptica i percepció, etc. Per tant, a nivell de MIT, o sigui, ja, no, que el tio va estudiar físiques. Sí. I per tant, hi havia un coneixement de la ciència i dels nous recursos d'aquell moment brutal. I també hi havia aquest músic del grup de Madrid que ara... El Luis de Pablo. Luis de Pablo. Hi havia músics, com aquí teníem el mestre Esquadreny. El mestre Esquadreny, ets la meva memòria, No, és la meva, també, vull dir, no la meva. Quan perdi, i jo l'estimo molt, el mestre Esquadreny, perquè era el president de la Fundació Barossa quan jo era vicepresident, i se'm va morir. Aleshores em va tocar fer de president de la Fundació Barossa, cosa que és un honor, però el talló ho fa més bé. Aleshores, tot això per què t'ho explico? Per això, els vincles aquests entre... Sí. Entre Madrid i Barcelona... Hi havia aquest mite que la ciència és més interessant, més creativa, que pot arreglar el món. Una idea que ve dels anys 50 i que encara no, entre cultura, no? Les dues cultures de les 9 i que sempre estem amb les dues cultures. En el camp de la medicina, en el camp de la robòtica, tants avenços, i allò era l'esbeceral, perquè tots els ordenadors eren uns trastos immensos i els artistes eren torpes. Però el Sant Pere fent lo seu, li sortien unes coses que els multiplicaven, i aquell que treballava a la Telefònica, que feia telèfons... El Lugan. Veus la memòria, ets la memòria. Perquè el Lugan també el tenen aquí a la col·lecció, tenen unes peces molt maques del Lugan. El Lugan va venir a la Fundació també quan van fer el testimoni, no? No sé si... Però tenen unes peces molt boniques del Lugan. El Lugan també hi era. I el Lugan no tenia, diguem-ne, crec jo, era una emplea de Telefònica, però també treballava amb els ordinadors. Però pensa que els ordinadors... La meva filla aquí, que va anar a l'escola aula i tenia per professora la Diana Maragall. Mana? Sí, bueno. La meva dona, Reivindicant. Vale. Realment. Tenia personalitat pròpia, la qual va triar una gran dona. Doncs ja tenien
un ordinador, que era com un piano de cua. Imagina't. Però ja tenia, és a dir, que hi havia aquesta inquietud, no? Però el centre de càlcul només era un racó d'una facultat, que tampoc no era la Fundació Juan March. Aquesta és l'altra intel·ligència del Zobel. Del Zobel, i tant. Saber aquí fins a on has d'arribar i... qui podrà sostenir tot això, perquè ell sabia el que li costava. I la Fundació Juan March era una fundació, a part de l'historial de la família March, era una fundació a Madrid molt ben arrelada, amb un edifici modern, amb una escultura del Xillí de l'entrada, una altra del Sant Pere, i feia les exposicions d'aquests. I el Zobel per mi va fer un acte intel·ligentíssim, perquè a vegades en la successió d'una galeria, d'una fundació, d'una editorial, es trenca la cadena. Es trenca la cadena, no, i el que dèiem, vull dir, si ho arriba a deixar l'Ajuntament de Conca, per exemple, com que van els canvis polítics, no saps cap on va, si hi haurà una dedicació econòmica, si no hi serà, vull dir, jo crec que, no, i a més ho va fer en vida, sabia perfectament, no, el que... És el que no va passar a la Pedrera. Sí. Aquí, per aquí està. Sí, clar. O sigui, en una habitació on nosaltres ensenyàvem la geometria gaudiniana, els paraboloides, els hiperboloides, etc., jo vaig veure una nit una festa amb bailadores i flamenco, a dintre la Pedrera. No he tornat a entrar mai més, Doncs tornem al centre de càlculo, perquè has parlat de tota una sèrie d'artistes, però llavors aquí, a Catalunya, què hi haurien, els Pericot o el Pericot? Amb quina correspondència hi havia? Eren els que van exposar en aquella exposició que es deia Mente, Muestra Espanyola de Nuevas Tendencias Estéticas, que va patrocinar pagant el René Metràs, i que hi havia una mica dels grups de Madrid, però vam intentar lligar, i també hi havia el Bofill, i Rafael Leoz l'arquitecte? Sí, perquè eren els contemporanis. És que el Bofill va fer un llibre primer que és La ciutat en el espacio, i era molt... La teoria de l'ordinador, les grans ciutats, l'encaix... Era una mica com Moshe Safdie, aquell arquitecte que va fer d'Israel, però a Montreal, a l'Expo, que va fer mòduls com escacs i que feia habitacions una sobre l'altra, al costat, etc. I tot fet prefabricat. I llavors aquests els enteníem com contemporanis. I en el camp del cinema també, com es diu, el gran director, Portabella. Portabella. O sigui, una mica agafar els que... Però el Pericot era el que tenia més clar. El Pericot, que primer pintava figuratiu crític, fa el salt a lo cinètic convençut. Convençut, i el González Robles el porta a Venècia. O sigui que... Però ha estat bonic que el Pericot, que sempre ha estat un òptic cinètic, etc., i sortien els grans catàlegs. Ell vivia a París, i el Denis René, i vam conèixer el Sant Pere allí, etc. Però ell feia cinema educatiu, vivia d'això. És mestre, i catedràtic, i rector de la UPC. I molt vinculat, sí, al món del disseny. I ara l'han passat, els joves han agafat la seva obra i l'han portada aquesta cosa que encara no entenc, que és la tridimensionalitat, agafar-te el crim i posar-te'l aquí, pel sostre. Sí, però així com el clim era molt forçat, que te'n recordes que et vaig enviar unes imatges, el Pericot, entrava molt, ell hi havia participat. Però aquest està ben fet. Però quan m'agafen el clim, o altres, no sé ara... Això ja és un altre tema, sí. Llavors, se'm fa difícil entendre el mateix autor que el transportin... Ara ho faran amb el Dalí. Estaria encantat. El Dalí perquè ell, molt empíricament, va fer tot allò de la doble visió, etc. O sigui
Clar, en el cas del Pericot, com ell hi ha participat... Evidentment era la figura més destacada del grup, n'hi havia altres, però també em van fer portar aquí, sobretot l'Iturralde, en les seves figures impossibles. I és el més popular, el més conegut, i que continua treballant amb això, amb la Galeria de Madrid, i venent, ja l'ha fet Premi Nacional, que la generació meva els estan donant els Premis Nacionals. Espero que millor que em passa un. Aleshores, com es diu una dona refinada, amiga del Sempere, d'aquest grup? La Eva Lots? No. No. Què? No sé. No, la Valentina era el company del Sempere. No, una noia... Sole de Sevilla. Ah, la Sole de Sevilla, clar. Ho feia molt bé i era molt interessant. Veus com... Veus, entre tots, no, anem traient. Ha estat fantàstic. Sí, sí. Jo que vinc d'un petit ictus i he perdut memòria, aquí estic fent una teràpia de recuperació. Escolta, i retornant a la col·lecció del Museu de Cuenca, com veus la participació dels artistes catalans? O sigui, quina selecció ell feia? Aquest catàleg que m'heu deixat m'han portat al segle passat. Veig que sóc molt antic. Perquè, hosti, tenia cada vegada aquest torner, un cop d'ull, un cop al cor. El Guerrero, el recordo. El Sempere, aquells dos ferros penjats fent trama. Palazuelo. El Palazuelo, amb qui he arribat a tenir molta intimitat, perquè era una mica filòsof, perquè tenia una visió... Era un home de la cultura. I vaig anar als seus tallers, vaig veure com treballava, i l'Ajuntament de Barcelona em va encarregar que l'acompanyés a fer la seva escultura. Està a Vila Joana, a la casa del mossèn Cinto, a Vallvidrera, a fer una escultura sobre el llibre amb el noi, ara m'haurà d'ajudar, amb el taller de Granollers que fa totes les escultures. De Mataró, no? No és el de Mataró? Sí. El Pere Casanovas. Aquest mereix un monument. Aquest sí, és el manetes de tota l'escultura. A més, viu davant de la nau Gaudí. O sigui, jo que vaig viure molt de prop la restauració de la nau Gaudí, perquè sempre em va emocionar. I des de quan vaig ser a la Generalitat vaig influir molt l'alcalde Mas, i després els successius, perquè restaurés, etc. Ho van fer molt bé, va costar molt, però van fer molt bé. Però anava al balcó de casa seva i des d'allà vèiem les obres, i per tant el seu taller ja era de fàbula, però casa seva era el meu mirador de les obres. Per tant, ara us ho haig de dir de veritat, cada vegada que aquest catàleg, que és aquesta fundació, trobo alguna d'aquestes obres que recordo, o aquí, 57, per exemple, cada vegada que trobo una obra m'ha fet una fiblada al cor, perquè... Les veus instal·lades en el museu, no? En aquell moment, això era el més bo i el més creatiu, i una altra cosa que em preocupa més. Per què entenc també allò d'abans i no acabo de copsar moltes coses d'avui? Això és que soy viejo, ja. Això és una feina de dia a dia. Això ho entenc, això ho he explicat. Jo deia a classe que gràcies a la cultura familiar vaig entendre primer l'abstracte que el figuratiu. I esclar, es posaven a riure, no? Però bueno, és que el Tàpies vivia al carrer Saragossa. Jo estava a Príncep d'Astúries, només havia de fer el pastatge Molet. I li fèiem les targetes, les nadales, l'imprès domèstic, no? Bueno, i el catàleg, el primer catàleg de... que això està a l'Arxiu Nacional, el Stadler de París, i etc.
escrit per... Bueno, ja no ve, és igual. En Vima. Bueno, és igual. O sigui, la primera presentació del Tàpies a París. I també vam imprimir el primer catàleg del Cuixart a Nova York, cosa que va portar moltes gelosies entre cosins. No ben intencionades, sempre. Ara que has dit això de que la fiblada que et fan les peces aquestes quan les veus, no? I el que em van fer i encara fan. Què em van fer? Doncs m'has fet pensar en una cosa que em va dir un dia el Josep Sunyol, que jo vaig col·laborar amb ell pel catàleg que es va editar sobre la col·lecció i vaig tenir l'oportunitat d'anar bastant sovint a casa seva, a la casa del CERN, no? Com es diu aquell bloc? Mejía, no, es diu Sobre Eulàlia de Anciso, Les Escales. El carrer és Sobre Eulàlia. Les Escales Parc? No, Parc. Ara, veus com em feu memòria? Hosti, són les neurones redreçades. I aleshores jo me'n recordo que un dia, quan ja tenia més confiança, li vaig dir: però com és que no compres artistes joves? Tu que havies estat tant seguint, no? Vull dir, els artistes de la generació dels anys 80, no? El Pep Duran, vull dir, vaja, tots, no? La Susana, etcètera. I em va dir: és que mira, no hi entro. Però així, tranquil·lament, em va dir: em costa molt pensar que m'he de comprar una peça que és una fotografia o que és un vídeo. I aleshores, va dir, he decidit que les fotos... Bueno, té res, té 4 fotos dins de la col·lecció i que marquen el fi. I ell ho deia molt tranquil·lament, em deia: em costa molt, vull dir, jo m'he quedat molt amb el que m'interessava en aquell moment i ara els nous mitjans, no, clar, i després veus les compres, no? Aquest quilobar magnífic. Això ho he viscut amb el nonagenari senyor Vilacases. Convèncer-lo, després ha fet un museu de fotografia i en el seu museu hi ha vídeo, però vaig haver de convèncer amb arguments, catàlegs, etc., que la fotografia, i ara ha fet el Fontcoberta, o sigui que és que costa una mica d'entendre, entrar-hi, quan venen aquests canvis sobtats. Jo quan vaig veure aquesta escola de gravat dels Estats Units, que també hi havia digital, vaig dir: hosti, la calcografia s'ha acabat, no? Sí, clar. No, s'afegeix, no? Vull dir, és que el món tampoc no... Tinc amics que em regalen coses digital, Famco, i, bueno, no sé com es valorarà el futur. Perquè llavors hi ha allò de la unicitat, la còpia i tot això que quan passa per la fotoreproducció mecànica, no sé quin control hi ha. Jo tenia una conversa un altre problema de memòria. Aviam, aquesta noia dels Àngels, no? La Galeria dels Àngels? La Gabriela, de la Galeria dels Àngels. No, la que va perdre el marit. Ah, l'Àngels de la Mota. Ah, la Mota. L'Àngels de la Mota, sí. Era un loop, passaven una pel·lícula. I jo estava amb algú conegut al costat. Jo li vaig dir, però qui ens garanteix d'aquest vídeo la unicitat, l'obra única? Diu que no és necessari. Ja es calcula la multiplicitat. I per tant, hi ha un copyright, com si fos davant de notari, que es diu que s'han fet 100 còpies i tens aquesta garantia. I jo vaig fer cara de suspecte i perquè me l'estimo... Clar, però això és la bona fe de tothom, perquè mira, aquí tenim una prova de les dues carpetes aquestes. Una està perfectament signada, numerada, sense cap problema. Aquesta té una mena d'oxidació del paper. Del paper i aquí està en blanc, o al revés. Han viscut vides diferents, diguem-ho així, no? Però és veritat que la segona còpia... Una és d'en Sunyol i l'altra?
de col·lecció Zobel. Zobel. Sí. Perfecte. Amb números seguits, un és el número 21 i l'altre és el número 22. Això no et surt res per tu. Però el curiós és que una ha estat totalment signada i numerada, cada una de les peces, i l'altra no. Una està signada, l'altra no, una està numerada, l'altra no. Llavors ve la prova d'artista. Jo tinc moltes proves d'artista. Quantes? Home, moltes. El claver, per exemple. Clar, hi ha la bona fe o l'ètica professional, no? Això és el que em va dir l'Àngels de la Mota, però... Però és el mateix, amb els gravats també, vull dir, no cal anar a les còpies de vídeo, amb els gravats també ha passat. Sempre hi ha fraus. Bueno, i ara amb els diners digitals... Imagina't, sí. Criptomonedes, vaja. Si teniu alguna pregunta, ara també és el moment d'aprofitar, no? Elvira, què ens hem deixat al tinter? Jo crec que quan heu parlat de gravat podíeu dir per què se'ls numerava i quina importància tenien els primers números dels gravats quan eren originals i els últims eren molt menys... Perquè quan hi havia xifres romanes i quan hi havia xifres aràbigues. Les xifres romanes eren les proves d'artista. Eren les proves, Suavitzant. Però no, el que és important és que, per exemple, el René Métras comprava només els números 16 de tots els gravats. Però això és superstició. Això és superstició. Però, clar, les planxes estaven desgastant i llavors les últimes no eren tan bones com les primeres. Això és la calcografia nacional, tant fer Goya, que al final no es veu res dels famoses tauromàquies. Ja que heu parlat de la relació amb Barcelona, el nexe era el Rafael Santos Torroella, a través de Juana Mordó. I es va fer una exposició al Col·legi d'Arquitectes. Sí, senyora. Doncs parleu-ne. No, però va ser el talent d'en Rafael Santos de portar a Barcelona allò. Al Col·legi d'Arquitectes, quan el Col·legi d'Arquitectes feia les grans exposicions i tenia una influència a la ciutat de Barcelona fonamental, recuperant l'Atlant, recuperant el Gatbach, recuperant l'Alberti, bueno, quan l'Alberti estava prohibit. I jo me'n recordo que en una conferència es va aixecar un tio i va dir «Este acto no se puede celebrar porque no está autorizado». I hi havia el Pepe Corredor allà. O sigui que hemos vivido esto. Avui no sé si heu donat permís o no, però... I el Pepe Corredor tenia molt... Estava treballant al col·legi... Era poc cinètic. Era poc cinètic, però estava treballant al Col·legi d'Arquitectes. Va succeir a Rafael Santos i va fer exposicions, però va ser Guino i va fer coses així. Que tenim aquest Guino, és l'altar major d'això, brutal. Els rastolls de Gramunt del temps de la guerra presents. I si la Juana Mordó era la galeria, a Barcelona quina galeria hi havia que fes aquest? No, més aviat... No hi havia? No, el Rafael Santos. El Rafael Santos Torroella, i elles també hi va entrar-hi amb el René Métras. Sí. O sigui, diguem-ne que la relació... El nexe era més amb el René Métras. Sí. Bueno, i els Gaspar. I després... Ell va fer Cuenca, però tothom volia que fes el museu a Sevilla. I el van portar a Sevilla i hi havia les fèries. I va sortir escopetejat i va dir que ni loco. Però en canvi se'n va portar l'Amàlia Àvia. Això no té res a veure. L'Amàlia Àvia era de la colla de tota la vida. Absolutament, del Juana, sí. No sé què no hi ha... La Juana va ser el nus important. No, això és veritat. La galerista. Absolutament. No solament... En aquells sopars que feia, no solament dels artistes, sinó els intel·lectuals d'aquell moment. A l'escola de l'Ortega i l'Aranguren el vaig conèixer en un sopar d'aquells. Després va venir a Barcelona perquè l'escola de disseny tèxtil primera de Sarrià, que va fundar aquell que venia d'Amèrica, cuyo nombre no m'acuerdo, el convidaven, hi havia el Xavier Robert d'Antós, l'Aranguren, tota aquesta colla en aquella Barcelona
que no hi havia auditoris com aquest, no? I tu vas coincidir a Cuenca amb algun de les trobades aquestes, amb tanta gent? Vaig conèixer el Millares i jo estava a casa a la Galeria Juan Amordó el dia que per telèfon comuniquen que es mora. Això ho he viscut. I era un tio molt interessant, una mica estrany, una mica arrebatado. Molta profunditat amb en Saura, molta profunditat. I converses magistrals amb el Zobel. Parlava a poc, filipino total, magistral, fent que ho entenguessis, i he explicat això, com t'he dit, la cal·ligrafia oriental, tot el que ell tenia de cal·ligrafia oriental, com la seva pintura era tècnica de Rembrandt a l'hora de pintar. Realment aquella pintura que hi ha a l'entrada és molt Zobel. I això va provocar també a Madrid, quan hi havia la onada equipocrònica, nou realisme polític, etc., una dissensió. Els que hi havia a Madrid i els que hi havia a Cuenca. Els de Cuenca eren exquisitos, els altres eren guerrilleros. Eren polítics. Exactament. I realment era un moment molt polític, no? És aquell moment, aquella història que expliquen, que quan van inaugurar el Museu d'Art Contemporani de Madrid, quan van passar el Franco per davant dels abstractes, van fer-ne, el González Robles va fer-ne via per no haver d'explicar. O sigui que història. Això ho explica molt bé el Júnior Mercader amb un llibre sobre la Bienal de Venècia i tot el González Robles i tots els trasiegos que hi havia allà. De fet, aquí a la col·lecció Sunyol hi ha una peça magnífica d'Equip Crònica, que és un reflex molt de primera sobre el moment aquest. Per això potser era una mica ja més, no? Sí. Potser una mica més que passar tantes, no? Quan, per exemple, la Maica a Barcelona va fer una gran exposició de l'Equip Crònica, que van venir els nois, els dos, i vam parlar, etc. I allà vaig conèixer el Tomàs Llorenç, que ho defensava. Clar, però també defensava Tàpies, no? Vull dir que era com, no? És mirada àmplia, no? Sí. Eren interessants en el moment, els Crònica. Home, molt. Era frapant, interessant, i era un salt mortal de gent que venia de Belles Arts. I això era molt interessant. València, Belles Arts, ha tingut una gran... aquell capellà que els ensenyava contemporani, a dintre de la facultat de Roig, es deia, sí, mossèn Roig, que era mossèn gay, i que va remoure, no per lo de gay, sinó perquè parlava del Matís, parlava del Picasso, i feia anar viatges a París, i per tant, veig que no he perdut tant la memòria, no? Veus? No, i a més, a mesura que parles vas recuperant, vas exercitant. Aquí darrere la neurona aquesta, va sortint, sí. Mira, que allò també... Yo creo que hay una pata que olvidamos que es muy importante, que es Huarte. Porque pagaba. Huarte... Y los encuentros de Pamplona. Claro. Y abans, digamos, el trabajo que va a hacer de mecenas con Oteiza y con... que, vamos, van a vivir de él. Això és un altre nucli, eh? Sí, clar, és un altre, no? Sí, no, es otro núcleo, pero quiero decir que Zobel, Suñol, Huarte, yo creo que es más, o sea, que son tres patas muy potentes. Y en el caso de Duarte, en la embarcada que se metió generando los encuentros de Pamplona, ¿no? Cuando yo era jovencito, mi padre me llevaba a una tienda de la calle Balmes, que era Huarte Muebles, y descubrimos a través de Nueva Forma, Madrid, todo lo que representaba el movimiento vasco y Huarte. Lo que pasa que eran los vascos inteligentes, cultos y ricos. Y aquí se enmerdó con la política. Tú sabes lo que pasó. Bueno, el que he dit
Tu com te dius? José Ángel Sánchez Gides. Soy del País Vasco, vivo... En El que diu el Barcelona. José Ángel és una I és mena arquitecte. sobre la península, realment els focus que hi havia, perquè també hi havia el focus sevillano a Juan Bonet, Sí. amb el grup Bueno, 11 o... Però més cap aquí també, no? Amb els Ja pintors, són els Pérez no? Villalta, Sí, són això aquestes- ja és més Pero son los recent. focos en la península, como hay en Portugal, allò del nord, com es diu, el museu... Sí. A Porto? No, Oporto. Portugal, Oporto ha estat... Exacte, Serralbes. Gràcies, ha estat al museu capdavanter a Portugal. Mira, que allà també et fan una altra pregunta. Sí, abans has fet referència a la cúpula del Coliseum i aquell intent, aquell intent de fer el Museu d'Art Contemporani barceloní. T'has referit al Sirici i no recordaves cap més nom. Jo crec que el Cesáreo Rodríguez Aguilera, jo crec que era la peça amb el Sirici fonamental d'aquella iniciativa que van crear, que després ha acabat en la col·lecció del Museu Víctor Balaguer a Vilanova, i que es va poder salvar d'aquesta manera aquell intent que seria... Una senyora que era escriptora, que va fer una... No. Jo parlo d'una senyora que és mare del físic català que viu a França. Que ens ho poses més difícil. Que vivia a la Bonanova, a tocar a Casa dels Güell. Espera't. I que va fer la novel·la Cavalls, el galop dels cavalls. I el meu pare li va fer la sobrecoberta. I una senyora molt interessant, que li vaig, en el meu magatzem, guardar les obres d'edició perquè no era reconeguda. I ara és una de les dones considerades pel feminisme gran escriptora. Però ni jo ni vosaltres us en recordeu, no? Mireia Rosich. Com? Mireia Rosich. No. Era directora? No. No, de fet el primer director va ser el Sirici. Sirici. Va ser el que va... Però el Cesáreo tens tota la raó. Sí, jo crec que eren ells dos els que van impulsar tot això. Tots els estatuts, tot això. Això es va fer un treball de recerca molt interessant amb el MACBA, per l'exposició que va fer el MACBA, que va recollir tota la part històrica. I que per sort està en el centre de documentació. Sí. Que tu vaig començar. En una època que deien que jo era el director, sí. Sí, en una època convulsa. Buah! Hosti, però aquest és un altre tema. Un altre dia. Un altre dia, sí, avui no toca, que deien, no? Exacte. Sí, senyora. Orriols. Exactament. I és molt de justícia... Molt bé, Assumpta, molt bé. Elvira, Orriols. Dolors Orriols. Jo volia recordar perquè era el que passa moltes vegades amb les companyes, la matxaca secretària. I també s'ha de recordar. Com t'ho has fet? T'ho has fet mirant la maquineta? I ja tenia por que ho traguessis per un telèfon i jo... Però aquesta sessió d'avui ha estat una sessió de memòria recuperada. Ha estat molt bé, Veus? Que bé. Jo ho agraeixo, però col·lectivament, Sí. Què més fem? Algú més? Doncs donar-te moltes gràcies. Hem refet una mica la història, no?, des de la vivència, que també està bé, no? Soc del segle XX, ho lamento. Sí. O jo també. I molts bueno, aquí la majoria, no? O sigui, no cal exagerar. No, però pensava que estava bé, no?, dins d'un projecte com aquest, compartit així entre... Jo t'ho agraeixo la idea, perquè només tu la pots pensar, que són verdaders encreuaments, i
amb el que ha dit l'amic parlant de l'Uarte, és un altre eix d'aquell moment i que no se'n parla i que té raó de ser. Sobretot, us recomano que mireu aquesta exposició amb deteniment, les comparacions entre Zóbel aquí, Barcelona i Cuenca, etc., i es veu les inquietuds d'aquella gent que en aquell moment eren pioners. Elvira. Aquí a Barcelona hi havia una mobles que es deia H. Muebles, i l'H era de Huarte. Al carrer Balmes. Al carrer Balmes, València o Mallorca. Sí, senyora. I H. allà anàvem Muebles. els diumenges, quan el meu pare anàvem a veure Aparadors del Passeig de Gràcia, que no tenia res a veure, passàvem per l'Uarte. Però l'Uarte tenia darrere la revista Nova Forma y los intelectuals de la revista Nova Forma, que no me'n recordo. ¿Cómo se llamaba el que llevaba más la revista? Sí, No, también. Però es deia Daniel Fullaondo? Potser. Exacte. Fullaondo no era un arquitecto? Cuando excavar en la història. Sí, senyor. Perquè quines revistes hi havia que donaven un cert suport i una difusió en aquell moment a tot aquest grup? No sé dir-t'ho. Elvira, què hi havia revista? Batic, però no volia dir-ho, jo no podia dir-ho. Sí. I la generació vostra. I Guadalimar, no? Guadalimar, després més comercial, que encara existeix, la galeria. El Fernández Brassó, sí. Hi havia una revista Quaderns de l'Alta. Ah, sí. Quaderns, Diàlogo de l'Arte, tens una revista que es feia a Madrid, en paper groc, de gran format, però era, diguem-ne, crònica d'exposicions, més que de teoria. I la teva Qüestions d'Art és d'aquell moment? El Correo de les Artes. Correo de les Artes, exacte. Més memòria. I Qüestions d'Art? Qüestions d'Art va ser una inquietud pionera. A veure, l'equip de la cantonada, que eren Vilanova, el Vilagrau, l'arquitecte Bonet, el ceramista Comella i un monjo de Montserrat, cuyo nombre no recuerdo, que portava qüestions de vida cristiana, se'ns va ocórrer fer la revista Qüestions d'Art. Sobretot el Vilagrau perquè estava molt en contacte amb els moviments francesos d'avantguarda, diguem-ne, d'avantguarda. I vam fer cosetes, però no hi havia suport a darrere, era en català i hi havia pocs anuncis i Montserrat ja no va tirar endavant qüestions de vida cristiana, que eren uns documents molt interessants de les últimes corrents vaticanes i crítiques amb l'Església, però va ser interessant, particularment per mi, perquè vaig parlar molt de disseny, i el disseny va ser un corrent que a mi se'm va emportar molt temps de la meva vida i molta dedicació i molts articles, i vam parlar de la nova pedagogia en la línia que defensava l'Esther Boix, el Ricard Creus i aquestes escoles, no? Hosti, quantos nombres de la història que ja no estan. Déu meu. I els diaris feien crítiques d'art molt importants. Clar, Exacte. el paper, que no sé. Jo tenia un jefe, que tots coneixeu, que es deia Cadena, en el diari Avui, que em deien, has d'anar a la Pinacoteca. Dic, home, per favor, això ja és el colmo. I teníem una guerra perquè posaven anuncis. I, conyo, l'anunci, el diari el volia contrarrestar. Però vaig aconseguir no fer mai res de la Pinacoteca. Sí, la Pinacoteca, els més grans, sapigueu, era la galeria més carca de Barcelona dels anys 60 i 70. Que exposava una cosa que es venia de paisatges i natures mortes. Però, evidentment, no era l'esperit que jo defensava ni era l'ensenyament que jo havia rebut, res que veure amb el Zóbel, res que veure amb el Cirici, res que veure amb el... I aquí sí que cal deixar constància de les crítiques de l'Alexandre Cirici Serrador, que va ser la meva càtedra, particularment, en contemporani. Un mestre de debò, no?
i també va parlar de Cuenca. I aquí hi ha una cosa que diu, un gravat, que diu que està firmat per ell. M'ha sorprès, perquè el Sirici, evidentment, dibuixava i pintava meravellosament bé. I hi ha un restaurant a la Barceloneta que hi havia un mural fet pel Sirici. Com es deia el restaurant? El Pescador. No. Ara... Exacte. Bueno, jo crec que heu estat molt pacients. Molt bé, doncs moltes gràcies, Daniel. I heu estat molt positius, o sigui, ha estat una conversa, no una conferència, i som molt simpàtics perquè m'heu ajudat. Doncs gràcies. Tot això ets tu. Bueno. Quan m'encarregues això, estava malalt. I avui és el primer dia que surto. Per tant, l'aplaudiment doble.